El somni de Rembrandt. Rembrandt vivia en Amsterdam. Això està en Holanda. I era un pintor. En la seva ciutat n'hi havia canals. Eren com carrers. Havia molts ponts. A la primavera hi havia colors brillants. I Rembrandt es pintava. L'hivern se feia de nit fronte i tots feien vida de casa. No n'hi havia llum elèctrica. Es tenien les ciris. Es veien molt en les ciris. Rembrandt pintava aquesta oscuritat. Rembrandt estava preocupat buscant una cosa. Quan no pintava sempre la buscava. El seu fill mirava per una porteta. Rembrandt pinta la lliçó d'anatomia del professor Tulp. Són persones que volen les retrate Rembrandt. Rembrandt té que treballar i no pot buscar res. Rembrandt se gasta tots els diners. És un malgastador. Demana préstecs. Si no pinta, no menja. I per fi troba el que buscava. El seu fill està mirant i li pregunta el que ha trobat. Li conta que és un espill vell. El seu fill li pregunta si és màgic. El pintor s'arriu i diu que no. L'espill li va regalar als seus pares quan era xicotet, perquè es poguera llevar la cara i se podia afeitar. Ell el va utilitzar quan era xicotet a pintar-se ell mateix. Per això s'estimava tant. Ara volia tornar-se a pintar. Volia fer-se un repte. El seu espill era molt especial. Ara ja s'ha acabat el conte. Espero que vos hagi agradat.